L'Escola d'Art i Superior Disseny d'Olot és pública, És pràctica. És compromesa. És professionalitzadora. I és propera. Tenim pocs alumnes per aula. els professors són molt propers, poden estar molt per tu. Que ens permetien tenir debats interessants. El millor de l'escola és que treballem en projectes reals i en grups reduïts. Oferim des de batxillerats artístics fins a estudis superiors de disseny o graus en disseny, passant per cicles formatius de fotografia, grau mitjà. Les activitats educatives que realitzem a l'escola són eminentment pràctiques basades en projectes reals. L'important és que quan acabin la seva formació puguin utilitzar-la i la puguin fer servir per al món professional. Una cosa també important és el fet que els alumnes troben feina. Tenim disponible una bona borsa d'empreses i artistes col·laboradors. Em van facilitar les pràctiques a la foneria. A l'Escola d'Art m'ha ofert poder fer pràctiques en un estudi petit. Un cop vam acabar les pràctiques, aquesta empresa em va acabar contractant i actualment estic treballant amb aquesta empresa dins del Departament d'Art. Al cap d'un any segueixo treballant a l'empresa. Per què estudiar a la Garrotxa? Perquè és un entorn idíl·lic. El fet de venir de fora doncs no vaig tenir cap problema a l'hora de trobar allotjament o de fora de trobar feina, perquè és una ciutat que està molt ben preparada per als estudiants. I a més, viure en una població com Olot també és més econòmic que viure en una ciutat gran com Barcelona. Has de saber que l'Escola d'Art d'Olot és una escola pública i que tots els preus són molt assequibles per tots els estudiants.